Avui vos porto esta recomanació. Lalo, el príncep rosa i Super Lola. Són dos llibres per a treballar el trencar en els estereotips de gènere. S'ha vist que de manera natural les xiquetes pues, solen agradar-los el rosa, bueno, tots els estereotips, no? I els xiquets pues, són més esportistes, més aventurers, més intrèpids, però en realitat són construccions socials que els xiquets des de ben menudets, sense voler, els anem transmetent i ells van assumint. Què passa quan alguns xiquets no assumeixen els seus estereotips? Doncs que poden sentir-se com exclosos, no? Per tant, està bé treballar que n'hi ha molta diversitat i que inclús s'ha demostrat científicament que és desitjable. Se li diu l'androgínia psicològica, que és quan una persona té trets tant masculins com femenins. I bé, en este llibre, Super Lola, és la mateixa autora, els dos, el mateix il·lustrador. En este llibre, Super Lola és una xiqueta intrèpida que vol ser superheroïna i reivindica que cada persona siga el que vulgui ser. I Lalo reivindica que li agrada el rosa. Li agrada el rosa, li agrada pintar, li agrada cantar, ballar, cuinar. I és una persona tranquil·la, sensible, i no passa res. Però que així tot troba que n'hi ha xiquets que es burlen d'ell. Així ho fica. Que es burlen d'ell. Però ell diu que segueix endavant. I així és com s'ha d'educar els xiquets, que dona igual el que diguen els demés, dona igual les opinions dels demés. El que importa és fer el que tu cregues. I bé, espero que vos agraden aquestes dues recomanacions, perquè són dos imperdibles.